Benvinguts al Friki Online càpsula 1259. Ens anem a Panini, ens anem a Biblioteca Vértigo i ens anem a Hellblazer. John Constantine, Hellblazer, Vides Extraordinàries, número 10 de la col·lecció. Amb la pitjor portada que podrien haver escollit. La trobo horrible, però bueno, mira quines tenien per escollir. Hi havia alguna molt xula i una de St. Phillips, que després l'ensenyaré en gran, molt xula. I aquesta potser jo la trobo bastant terrible, però és el que hi ha. Què passa aquí i què tenim en aquest número 10 d'aquesta Biblioteca Vértigo John Constantine Hellblazer? Doncs, d'entrada, l'edició, com sempre, aquesta biblioteca, que està realment molt bé, a part de l'escollida de la coberta, doncs aquí tenim totes les cobertes i aquí un parell de cobertes dels propers números. I aquí al darrere tornem a repetir totes les cobertes. Extras, en aquest cas sí que em porta. D'entrada, com sempre, l'Odorian ens fa aquí un pròleg i després tenim un epíleg bastant llarg, extens, també escrit per ell mateix, on ens fa unes comparacions entre Garth Ennis, que és l'actual guionista, i James Delano, que va ser el guionista anterior i que va ser el que va començar la sèrie Hellblazer. Bé, la veritat és que, a part d'aquell començament tan potent que va tenir amb el canvi d'Ennis, doncs aquí no es nota tant el canvi, o sigui, el Constantine segueix fluint per aquest Londres putrefacte i segueix amb els seus conjurs i les seves mogudes. Bueno, conjurs pocs, però amb les seves mogudes. Segueix havent-hi tot de tema social darrere molt potent i segueix sent aquest personatge antiheroi realment desmuntat i decadent i amb varietat de dibuixants. Aquí sí que trobarem, a part de que hi ha una història de John Smith com a guionista, l'última, les darreres són de Garth Ennis, totes les altres, i els dibuixants van canviant. Tenim a Will Simpson, tenim a Mike Hoffman, tenim a Steve Dillon, el de Predicador, que fa un número molt xulo, una història molt xula, que és aquesta, ensenyo una miqueta. Aquí veurem també la coberta, és una història de Nadal, per dir-ho de manera, i és realment molt maca, és una història de vells déus i de paganisme, però amb un toc més amable que la majoria. Aquí és bastant bon rotllera aquesta història, dins de que tot el més és bastant mal rotllero, com sempre el Hellblazer. Doncs aquí tenim una història bastant amable que coincideix amb el número de Nadal. I en aquest cas, a Steve Dillon com a dibuixant, del qual treballaria després amb Garth Ennis amb tota la saga de Predicador. Després tenim un altre de Will Simpson, que és aquest de la coberta, que la coberta és terrible, però que pujar dins està força bé. I per acabar, una d'aquesta que us deia de Will Simpson, com es diu el guionista? No el coneixia, de John Smith amb Sean Phillips en el dibuix. Sean Phillips, que té aquesta coberta que us deia tan xula, bueno, jo la trobo molt xula, molt millor que aquesta, i que el dibuix doncs, ja és molt potent, el de Sean Phillips, que és aquest dibuixant que també el coneixem sobretot per les seves col·laboracions amb Brubaker en tota l'etapa de Criminal i totes aquestes etapes més noirs de Brubaker fora del que seria el mainstream. Ja us dic, històries que comencen i acaben, hi ha cosetes que van continuant, però poden anar-se llegint unitàriament. De moment no obre cap arc argumental llarg i complex, com havia sigut potser el primer arc argumental, el Malos Hábitos, que és com comença fort en el número anterior Garth Ennis, doncs aquí ens va desgranant i va fent-se seu el personatge sense perdre en absolut l'esperit que havia creat Delano i inicialment Moore en La cosa del pantano. Doncs una sèrie que realment segueix molt potent i que està recopilant-se amb aquesta edició que jo trobo que està tan bé de Biblioteca Vértigo. Salut i a llegir còmics!